privilegi no és una vida al desert, que sota la pell d'una paraula han caigut mil vides per aquest present. Imaginaràs franges invisibles que remarquen de sentit la limitació del teu silenci i el final del teu espai on existís. Pobre el món que en una democràcia s'alimenta del temor per la impotència en resistir. La batalla es perdrà quan l'abandones, si és fill d'un vent que crida atemorit. És estrany seguir aquest propòsit, perseguint l'immens poder que de nou fas a repetir. Vendre la llibertat per oprimir. Ulls no dormen quan s'observen ben tancats, sols un bes en tapa la boca, una altra forma per callar la veritat. Fòbia d'aquest lloc que t'obliga a refugiar-te si vols fer l'amor, i la guerra plena llum del dia és la ignorància del país més poderós. Pobresa escriu la vella història, que és la manca de record, que és el suburbi de l'obli. Sembrarem la discòrdia que provoca el principi d'un diàleg pervertit. Amb la impunitat que avui ens esgota, l'esperança s'acomiada d'un futur sense color. Esclavisme arrogant sobre el teu cor. A fer els nostres pactes, trairan els nostres cossos, però mai les nostres ments. I el silenci és qui dictarà sentència, perquè no seré jo qui trenqui el paper. Ser fidels a l'aigua que no embruta, construir l'alternativa per poder sobremorir. Que barrera que ens puga dividir. Moltes gràcies. Bueno, molt amables, moltíssimes gràcies per regalar-nos la vostra presència, perquè aquesta vesprada de dissabte tinga una miqueta de sentit entre versos i música i al final una miqueta de memòria que ens acompanyen a intentar encaminar en certa manera reflexions sobre, conforme ha dit abans Josep Maria, com la nostra manera de pensar què som, que tenim, quin és el nostre privilegi en la nostra existència. Jo sempre he pensat que són persones en les que conforme diu aquests versos que vaig a cantar-vos a continuació, uns versos que en aquesta ocasió sí que seran d'Estellers, així em pariren i així estic, no? En aquests dos mons paral·lels en el que vivim, un que és molt difícil poder fer qualsevol cosa per canviar les coses, perquè la nostra veu seria simplement inescoltada, i una altra, que és la coherència dels nostres fets quotidians, no? La nostra manera d'intentar-nos comunicar amb la nostra gent, ser una miqueta coherents i fer que al final la nostra manera d'entendre la vida siga també d'alguna manera contagiada a les persones que ens envolten. Sempre he pensat que així podem canviar el nostre univers, que no hem d'aspirar a tant, i així simplement que si creiem o perseguim d'alguna manera les il·lusions i la felicitat, doncs no heu de dubtar en cap moment que tot comença a partir de nosaltres, no? Fer referència a Estellers i intentar tindre-lo sempre present és una obligació per als que aquells que intentem fer
música i que la poesia ens és tan important. No? Una persona que estimava el poble, una persona que tenia molt present, i conforme ha dit Paco al principi, no? Les paraules justes i adequades en un llenguatge que tots nosaltres som capaços d'entendre, però en un potencial poètic difícil d'igualar. No? Així que per mi també és un privilegi poder estar ací. Espero que amb aquestes cançons, el vídeo i posteriors poesies que recitaran, doncs passeu una agradable vespre de dissabte. Moltes gràcies per haver vingut. Sempre iré ni ací estic, i com que em passen certes coses, ací les cante, ací les dic. Ací em pariré ni ací estic, ací treballa i dóna besos, ací agonitza i ací em ric, ací defensa unes collites, deu veritats i quatre mites. Ací em pariré ni ací estic, pobre de béns i ric de dies, pobre de versos d'afant ric, canta l'amor i a les parelles que viuen, veuen i se'n van, canta un amor de contraband, canta l'amor, canta els amants. No sé tampoc si això són cants, dic les coses que venen van, tornen un dia, altres se'n van, l'esperança de contraband. No sé tampoc si això són cants, dic les coses que venen van, tornen un dia, altres se'n van, l'esperança de contraband. Si em pariré ni ací estic, i com que em passen certes coses, i ací les cante, ací les dic. Ací em pariré ni ací estic, ací treballe i done besos, i ací agonitze i ací em ric. I ací defense unes collites, deu veritats i quatre mites, ací em pariré ni ací estic. Ací em pariré ni ací estic. Ací em pariré ni ací estic. Canta l'amor, canta els amants, no sé tampoc si això són cants, les coses que venen van, tornen un dia, altres se'n van, tornen un dia, altres se'n van, tornen un dia, altres se'n van. L'esperança de contraband. Bueno, hi ha una frase que quan la vaig escoltar vaig saber en el seu moment que seria una frase que marcaria el sentit de la meva música i el sentit també com a la persona que hi ha darrere d'aquella que fa cançons. No? Viure vol dir prendre partit. Pense que realment amb certs missatges que de vegades crítics que intenten acompanyar les cançons, que intenten fer simplement per causar una reflexió i poder millorar les coses, doncs es clavem en algun embolic que no ens agradaria. Però dir les coses clares també forma part de nosaltres, i aquesta humilitat i sinceritat penso que és fonamental perquè al final les cançons tinguin sentit i puguin ser d'alguna manera transmeses amb la voluntat de ser compreses, i al final tindré la possibilitat de tindre la capacitat, com vos dic, de crear certa reflexió per canviar les coses. Vos ho dic perquè sí, sé que en moltes ocasions les cançons tenen una altra tonalitat,
respecte a una crítica, però al final darrere de cada una de les cançons busque la possibilitat de que la gent siga feliç, no? Que no tindria sentit intentar, com vos dic, fer una barreja de sentiments negatius per intentar buscar aquest fons de llum darrere de cada cançó si al final les persones no tingueren la capacitat de poder canviar les coses per a ser més tranquil·les, no? Més, lluitar per la dignitat i al final la igualtat de l'individu. Aquesta és una cançó que s'anomena Tornarem a caure, que la vaig escriure en el seu moment per a la llei de dependència. Ara comencen a canviar les coses, tant de bo no s'ature aquest increment, no? De sentiment respecte al poble, perquè pense que al final el poble ho és tot, no? És l'estat, la convivència, la solidaritat. I aquesta cançó, després de treballar amb moltíssima gent que té aquesta precarietat, doncs la cantava amb el desig de que almenys foren escoltats, no? Per això vos dic que aquestes coses ja han pogut canviar en certa manera. La llei de dependència torna a tindre d'alguna manera aquesta possibilitat de creure que algun dia la societat en la que li ha tocat viure creu una miqueta que l'esforç que anem a fer cadascú de nosaltres esdevindrà en un equilibri que puga fer que les persones més precàries tinguin la dignitat que es mereixen. No? Per a mi són uns grans herois d'aquesta realitat perquè no simplement treballen per les persones que estimen, no? Ens ensenyen a recuperar els valors de la honradesa, honestedat, i al final, a pesar de tanta precarietat, sempre ens regalen un somriure. Així que aquesta cançó anava per ells. El torn modest d'aquesta espècie, fixar la vista al sol amb un nou tacte i aprendre a caminar despert. Calmar el brot d'oscures circumstàncies que ens rodegen, perennes a una vida amb cars peatges, posant la ràbia enfront la por. I al cent de nou tornarem a caure, recorda viure el present i agafar la mà i comencem. Prova de volar contra el vent. Sorprès, pares que es desviuen per inèrcia, per fer realitat una promesa d'un fill que sols pot somiar. Per incitar a un nou món que sols dispara malvés, versos que de vida ens acompanyen, cal entendre d'igualtat. I al cent de nou tornarem a caure, recorda viure el present i agafar la mà i comencem. Prova de volar contra el vent. Velles temptacions que ens faran oblidar el record, intervé la gèlida sol que desvia cada atracció. Cada matí la il·lusió assegura que mai detindrem la sort. És en mans del destí.
veritat que vens a un ésser positiu. Tot i ho eis al món quan somrius, tornarem a sentir-nos vius. Tot i ho eis al món quan somrius, tornarem a sentir-nos vius. Tot i ho eis al món quan somrius, tornarem a sentir-nos vius. Moltes gràcies. Jo aquest matí m'ha vingut una d'aquelles flaixades, d'aquelles que després el penedixes quan t'arrisques a fer alguna cosa que no t'has preparada i no és molt bé, però no obstant vaig arriscar-me igualment. La veritat és que tenia ganes de ser una miqueta coherent en aquest repertori que anava a fer-vos i necessitava fer alguna altra cançó en poema d'Estellers. I clar, a mi em va cridar Paco Muñoz, perquè poguera estar així amb tots vosaltres també, que posteriorment va fer... doncs es va posar una miqueta en contacte. I jo tenia ganes bueno, d'enviar-li una abraçada, sé que no ha pogut estar així perquè va tindre una trompaeta i la veritat és que és necessari que tinga repòs. Però bueno, així tenim una bona emissora que Pep està per així, li enviarà una forta besadeta de la nostra part. Perquè és millor, i vaig a fer-vos una cançó molt especial que va musicar Paco, es diu Em posareu. Amb lletra d'Estellers parla, imagineu-vos com és de curiós l'assumpte i d'atrevit quan una persona parla del seu soterrament, no? Entendre que la mort forma part de la vida, que són persones de pas, que hem d'entendre les circumstàncies de la vida com són, no? Que moltes vegades tenim paraules tabús sense, o temàtiques que no són capaços de comunicar-nos entre nosaltres, no? I Estellers en això era un d'aquells grans que trencava totes aquestes manies. Parlava del sexe en aquelles èpoques encara molt més dificultats que no ara, i com vos dic, una d'aquelles que parla del soterrament és aquesta que en diu Em posareu. Espero no equivocar-me, és una cançó preciosa i espero fer-li mèrit tant a un autor com a l'altre. Diu alguna cosa així. Un segon, a veure, ara millor. Sí, que no sé si el sentiu el soroll aquest d'ací, no? Igual seran les llums, no? Que ja és gaire... Ara si me les apague sí que no cante la cançó, eh? Bueno, va, intente tirar endavant, va. Em posareu entre les mans la creu o aquell rosari humil suat gastat d'aquelles hores de tristesa i por i ja ninguna meneita després. Tancareu el taüt, no vull que em vegin, ja l'hora justa vull que burxa sol i a la parròquia on em batejaren toquen amor. M'agradaria encara que alguna dona del meu poble isqués al carrer inquirint que qui s'ha mort i que li donen una vell notícia és el fill del forner que feia versos més cultament encara el net major. S'ha mort i que li donen una breu
notícia és el Fidel Forner que feia versos més que ocultament encara el net major de Nadalet. Poseu-me les ulleres. Okay. Bueno, he de dir-vos que sou un públic realment respectuós, eh? D'estes que quan estàs cantant no saps si estàs encertant o no estàs encertant i el subconscient va treballant, perquè al cap i a la fi, quan, encara que sigui una part del recital, jo necessite que veureu-vos una miqueta somriures, perquè si no és així d'un, i més en solitari, més se'm mengen les nervis. Val? Vaig a fer-vos expectants, no, millor que sigueu col·laboratius. Si teniu ganes de fer dos palmes, les feu. Si teniu ganes de cantar, les canteu. Que no les sabeu, vos les inventeu. Però al cap i a la fi formem part un poc d'un recital comú, perquè no tindria sentit cantar-li a les parets de casa, no? I tindre la sort i el privilegi de tindre gent i dos mirades que t'acompanyen, doncs li dona el sentit si realment doncs n'hi ha una química, no? I un diàleg. De fet, mira, vaig a fer una cançó que s'anomena No sé odiar però ui. És una d'aquelles cançons que malauradament no he trobat aquest punt d'esperança al final de la cançó, no? Que alces el cap i veus una societat trista, una societat en l'atur, una societat en la llei de dependència, com vos havia dit, arraconada, gent desnonada, gent que migra fora, uns continus conflictes entre la societat perquè realment estem passant un moment complicat. No? I al final te n'adones que són 4 o 5 persones, aquelles que guien el fil de la nostra dignitat, que no simplement s'obsedeixen en fer-nos la vida impossible, sinó que a més s'embutjaquen i es fan milionaris amb el nostre suor. No? I vaig dir, doncs, bueno, mentre tinga la possibilitat d'alçar una miqueta la veu en aquesta pseudodemocràcia, cantaré cançons com aquestes per si algun dia aquelles persones tenen un cor mig humà es pugui caure la cara de vergonya d'haver fet patir tant aquesta gent. No? No sé dir, però avui és una cançó que no clama el desig de que utilitzeu aquest sentiment, però existia i tenia la necessitat al final de com us dic, fer una miqueta de reflexió sobre aquelles persones que ho tenen tot i encara desitgen més de tots nosaltres. A diferència del disc, hi ha una part al principi i al final instrumental que m'he inventat per als directes i que seria fantàstic que m'acompanyareu a cantar. Per això el que vos havia dit, que si teniu ganes de col·laborar jo m'aniria molt més content. Val? La part melòdica és super senzilla. L'agafareu a primer cop de vista. Jo faig una roda i després m'acompanyeu. La part de la lletra entenc que quan no ho heu escoltat mai és més difícil d'assumir. No obstant, tampoc vaig a menysprear la capacitat intel·lectual a Simon Serrat i igual algú és capaç d'acompanyar-me. Però bueno, jo llancé la cançó i si sou tan amables m'acompanyeu a cantar una miqueta i veureu com al final acaba sent molt més dinàmic tot això. Val? Seus i ha vist callant la memòria de víctimes sota els seus peus. Odia el país que tortura animals convertint el dolor en cultura que banya les mans amb la sang de mirades que mai ho entendran. Odia el feixisme que aviga les penes d'aquell immigrant que es desviu lluny de casa i pregunta al seu Déu perquè el seu sofriment és constant. Odie banderes que ens han imposat, que generen un odi envoltat amb la ràbia per no respectar sentiments que ningú pot tocar. El civil que s'encisa amb els gols, que idolatra persones sense conviccions, que tributen llunyans i estalvien les pressions fiscals. Odia les
tempestat que agonitza els poetes, que amb les seues lletres clamen llibertat, que suporten països que deixen caure empresonat. Odia les forces que oculten els rostres, que apunten als ulls d'aquells manifestants, que s'obliden de l'ordre i del fi que crida mans en alt. Que amb cap devoció devaluen el prestigi de la dignitat, condemnant el futur del captaire fins a l'eternitat. Odie el bisbe que en plena oració s'atreveix a sanar l'homosexualitat, presentant un cruel llibre que diu destinar a malalt. Homicida que en revolució fa esclatar l'amenaça i contagia terror, fent pagar la inconsciència en persones que busquen la pau. Odia aquell amo que es creu poderós, que esclavitza l'angoixa dels treballadors, que cultiva fortunes mentre roba vida als menors. Odie el mascle en funció patriarcal que colpeja la dona ofegant-la d'amor, que no entén que perdent el diàleg per tota raó. I no sé odiar però avui perquè ja no suporta el dolor d'aquesta humanitat. La peculiar esperança recau sobre el nostre mirar. Si la virtut dels amants s'abandona la nit, no tindrà lluna en l'obscuritat. La covardia és un acte prohibit si has après a estimar. La covardia és un acte prohibit si has après a estimar. Si has après a estimar. I ara sí que acabem una última cançó, una cançó que parla de somnis. Jo sempre he pensat que per a construir un futur calia somiar des del present. No? I aquesta és una cançó que parla d'això, us ho explico perquè no hi hagi confusió, ja que la metàfora que he utilitzat per intentar explicar-vos aquesta temàtica és una temàtica eròtica, per lo d'Estellers també, un poc com a fil conductor. No? Els que intentem proposar-vos cançons damunt d'un escenari, ens encanta que sigueu protagonistes de les històries. No? Que quan baixem, quan acabem el recital, molta gent se'ns arrima i ens diu «Ostres, aquesta cançó sembla que me l'has escrit a mi», perquè realment és tal com m'ha passat a mi en alguna circumstància de la meva vida. No? Doncs, en aquesta ocasió doncs, m'encantaria que fóreu protagonistes també, però igual no estem en el lloc adequat per a ser protagonistes d'una cançó eròtica. Vivim en un món capitalista, tremendament divers, però també molt, molt egoista. No? Es fomenten paraules com l'egoisme, com la competitivitat, com ser més que els altres, tot un preu en la vida. No? I tots sabem que així no anem a ser feliços, que les coses més boniques tendim a guardar-les en el calaix de casa per vergonyes, que mirar a una persona als ulls i dir-li que l'estimes, sense més
sense intentar buscar res més que un sentiment o unes paraules de gratitud, pegar una abraçada a una persona, sembla que aquelles coses ens fan una miqueta més de pudor, no? Però les coses, les crítiques sí que les tenim sempre a la punta de la llengua. Vos ho dic perquè en un principi diria que no fóreu protagonistes d'aquestes històries així, que igual la foscor algú li podia confondre en el moment en què estava i clavava mà o no corresponia. Si un dia he canviat d'opinió, amb tanta falta de carinyo, si algú nota entre l'entrecuix, alguna mà desconeguda, deixeu-vos portar, perquè segurament rebreu una d'aquelles sensacions de la vida que serà difícil de recordar. No? Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Ha sigut un privilegi poder estar ací. Espero que acabeu de gaudir de la companyia. I espero que el camí siga breu i que ens tornem a veure molt, molt pront. No? De fet, deixeu-me, que encara que no vinga a compte, però tinc ganes de dir-ho, m'acomiada amb una frase d'una altra persona que ha sigut una referent per a mi, no simplement musical, sinó també en la manera d'entendre la vida i en certa coherència. És una frase de Lluís Llach que solia presentar en un prole de les cançons abans d'acomiadar els seus recitals. Ell deia que quan li preguntes a un xiquet xicotet què vol ser de major i ell contesta que bona persona, segurament la precarietat que existeix en el món que ens envolta haurà arribat a la seva fi. Poesia, educació, sentiments, no? Coses que al final van una miqueta agafats de la mà perquè aquest món siga un món més solidari, un món més gratitud i que al final el nostre somriure siga etern. Moltes gràcies per tot. Puc parar? Necessito que feu un fort aplaudiment a aquelles persones que no es veuen i que han fet que el so, com Vicent Sergiment, un home de la casa i que sempre ha estat al nostre costat, faci que se soni de la manera que està. I ara sí que sí. Recorrem el lòbul de l'orella amb el dit fent un cicló pels cabells filtres eixes mans. Cau i ens mulla l'aigua, brolla freda, pesa, pesa, entreus la roba en un atac ple d'ansietat. Mos al coi després tendres mirades que il·luminen la foscor d'aquesta vella habitació. I el pessigollets que no l'ubique arrenca la maquinària de l'estat de sedació. En cada abraçar amb xiu-xiueges jo lluite per no ofegar-me mentre et besa tot el cos. Adore la suavitat del tacte de la pell que estic robant-te perquè no la puc comprar. Ja has aconseguit paralitzar-me i grimpes per dominar el descontrol, la situació. Sense cap esforç a tu m'aclame i en una cançó de fons inventarem el nostre món. He despertat del somni, sóc conscient que aquestes mans mai no em podran acaronar, però ni tu seràs capaç de fugir de la història que m'inventa en soledat per satisfer desitjos improbables mentre sol autogestiona el meu plaer. Disposta a compartir-te, aquí estaré. De nou somriu si no t'he de convencer per restar-li temps aquesta nit. Nos dibuixarem diverses figures, trencarem junts la claror que sols una vela ofereix. I els teus pits són la delicadesa on perdre la calma i la revolta inicia el seu camí. I quan decidim trencar les bases m'has fet veure que quan vulga existiràs sols per a mi. Del somni sóc conscient que aquestes mans mai no em podran acaronar, però ni tu seràs capaç de fugir de la història que m'inventa en soledat per satisfer desitjos improbables mentre sol autogestiona el meu plaer. Disposta a compartir-te.
tancar els ulls i si somiar plegats a cada instant he d'invocar l'estancament del temps en el moment que tu i jo hem encaixat dintre de tu. La bogeria extrema em fa oblidar que sols un somni tan injust. Però quan la nit s'apropa, aquí estàs tu. Però quan la nit s'apropa, aquí estàs tu. Però quan la nit s'apropa, aquí estàs tu. Moltíssimes gràcies.